tots. Avui al Contraportada parlem de Birimangüe, una cançó per Malawi, un projecte al qual aquesta casa dona suport. Es tracta d'una iniciativa solidària per l'associació organitzada per l'Associació Petits Músics del Món, en la qual diverses escoles del Vallès canten una cançó popular africana i fan diverses activitats per cooperar amb les escoles de Malawi. Tenim aquí amb nosaltres per parlar-ne amb Martí Martín, director i fundador del projecte Petits Músics del Món, i també a la Júlia Capantengo. Ho he dit bé? Ho has dit molt bé. Perfecte. Professora de l'escola de Malawi, que ha portat aquests dies uns nens de Malawi aquí. Thank you so much for being here. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Bé, com sorgeix aquest projecte per cooperar amb les escoles de Malawi? El 2006 van començar a portar músics convidats de l'Àfrica. El 2007 va ser un grup de Malawi. Es van interessar perquè, jo diria això, una escola de música amb la possibilitat de desenvolupar un projecte allà, i d'allà va néixer tot. Van començar a analitzar, a valorar i a considerar què es podia fer. Vaig fer una primera visita al país i vam veure que es podia desenvolupar perquè hi ha músics molt bons, encara que no tinguin formació acadèmica. Es tractava d'estructurar la formació i a poc s'ha anat fent des d'aleshores. I què és el que s'ha fet fins ara? El que s'ha fet allà és una formació de mestres, formació de formadors. La Júlia és una professora, per exemple, de l'equip d'allà, i hi ha 4 professors. Ells, al seu torn, formen a professors de primària, formen a músics, i els músics, a més, participen donant suport a escoles de primària, es fan cors a les escoles, i bàsicament és així, radial, s'estén. A més, cada any es fan un o dos tallers internacionals de formació i s'han creat diverses formacions. Una d'elles és la que avui tenim aquí, són aquests nou nens, formen part d'un grup més gran, són 45, del cor de nens que es diu Hieras. Llavors aquest grup és el primer cop que surt, evidentment, del país, i ja, he tingut la sort de poder estar aquí. I el Model Choir, que és un cor de gent més gran, i festivals, activitats internes de formació. Això és el que és el projecte de cooperació in situ a Malawi. Sí, ara tenim a uns quants nens als estudis que després escoltarem cantar, sortirem a la terrassa, si us sembla bé, per escoltar-los. I jo us volia preguntar quina valoració feu del projecte, de la feina feta fins ara, com ha estat aquest procés? El procés en allà, és, com tots els projectes de cooperació, no és gens fàcil, és complicat, les circumstàncies no ho afavoreixen, és un país molt, molt pobre, on tot es fa complicat, però la gran sort és que els músics amb els que hem comptat allà són gent molt vàlida, i la veritat és que el resultat és molt positiu. També la música és una eina poderosíssima, i a poc, realment, no només allà, sinó aquí, ha anat tenint repercussió. Jo crec que el que és molt interessant és la repercussió també a casa nostra. És un projecte de formació i sensibilització aquí, a l'hora de cooperació allà, perquè en aquest cop, per exemple, que és des del 2007, que van començar, 2006, aquest any han participat 16 escoles de primària i secundària, són centenars de nens que han fet una, com deies tu, han participat en gravant aquestes cançons, donant suport a un cançoner, i aquest cançoner i les gravacions que els nens han fet tenen un valor pràctic i un valor simbòlic molt important pel país. Exacte. Què ha costat més, que els nens de Malawi s'aprenessin la cançó que els heu ensenyat en català, o els nens d'aquí han aprendre la cançó popular africana? Els preguntarem també amb ells, però els nens han après molt ràpid la cançó aquí catalana, tot i que evidentment l'idioma és molt estrany, i la veritat és que els nens catalans, ells, si els hi pregunteu, estan molt contents de la interpretació que han arribat a fer de les cançons africanes. No, ha sigut un procés simpàtic, ha sigut un procés senzill, i ho ha fet molt bé. Perdoni, digui. No, les cançons quan ells han sentit les cançons cantades pels nens catalans, els hi ha semblat molt, molt correctes, i la veritat és que, déu-n'hi-do, les escoles han fet un bon treball amb el poc temps que han tingut. Ara, el valor d'això és que aquests vídeos s'han pogut veure a Malawi, i per allà ha sigut sorprenent per ells veure com tants blancs estaven cantant les seves cançons. És com un símbol important de dir que la nostra cultura té valor. La gent d'Europa també canta les nostres cançons, i això té, a part del valor pedagògic que hagi pogut tenir, té un valor simbòlic important. I de què parla la cançó que ens cantaran després els nens? Ah, no ho sé, això ho haurem de parlar els amics, perquè és difícil saber quina Ostres, cantarem. Ostres, no sé, serà lliure improvisació, en tot cas després els hi preguntarem de què van. Molt bé. Dins d'aquest projecte que esteu tirant endavant, quines activitats hi ha previstes? Mira, t'explico el que hem fet aquests dies aquí. O quanta feina queda per fer? Bé, avui tanquem. Tanquem una part important. Porten dues setmanes i mitja. Porten dues setmanes i mitja, però clar, portem molts anys treballant.
Avui, mira, el que es va fer és el Birimangüe, que és una cançó per Malawi, en aquestes escoles, un procés de sensibilització, però abans s'ha fet la formació de mestres que han après a transcriure les cançons catalanes, les cançons populars del país, s'ha preparat tot el cançoner, hem fet, jo diria que prop de, no sé, 50 tallers a les escoles amb els nens de Malawi, hem fet el Mercat Solidari, que es va fer el passat dia 26 sí. de maig, on els nens venen a vendre per cooperar, que és una part de la part pedagògica, diguem-ne, de la cooperació en aquí, i vam fer un concert molt emocionant, que va ser el passat dia 2 de juny a l'Auditori, que es diu Hiaras, com el cor de nens, on s'ajunten nens de la Índia, Venezuela, que més hi havia aquest any Argentina, i nosaltres i els nens de Malawi, amb un concert on tots hi participem de manera directa. Ara, el que hem fet aquest any com a símbol important és editar i presentar aquest cançoner, i avui amb aquesta entrevista que fem amb vosaltres, que aprofito per agrair doncs, la col·laboració de TV Sant Cugat en tot el projecte, tanquem l'estada del grup i tanquem un cicle de projecte per començar una nova etapa. Molt bé, doncs bueno, gràcies a vosaltres. Abans d'acabar jo li volia preguntar a la Júlia més o menys què en recull d'aquesta experiència. What do you get from this experience here? It's a lot of things that I get here. Són un munt de coses les que he recollit sí. aquí. Because in Malawi it's like it's a festive group of hearers of children that have been doing this kind of things. És el primer cop que un grup de nens a Malawi, en aquest cas el grup de cor de nens, ha vingut fins aquí i ha pogut fer tot això que hem fet. Yeah, most of kids they are sang in church, not in a organization. So it's a pressure to them because they do different things at the same time. And with this coordination, mm-hmm. it's like they are helping us because we don't know anything. Like we just know how to singing is this or doing this is this is that kind of things. But because we are getting a lot from them, they are teaching us on how to do things. So it's pressure to us. It's indeed a good thing. Ha dit que els nens, bueno, allà cantem molt a les esglésies, però que no estan acostumats a cantar com en aquí ha passat, per organitzacions, per institucions o a l'escenari. De fet, sí que estan acostumats, han fet moltes coses, però evidentment tot aquest treball de formació i d'experiència ha portat moltes coses en el grup i en els nens per poder fer això. I ha estat fàcil treballar amb ells per això? Has it been easy to work with the kids? Oh, sometimes it's easy because I'm used to them. A vegades és molt fàcil perquè estic acostumada amb ells. A whole time I'm staying with them in Malawi, but sempre treballo amb ells tot el temps. The traveling is Però el viatge, up down because sometimes els baixos, other things that we need to control. Són coses que hem de controlar. Now I'm used, it's like yes, but they things, have enjoyed Ho hauran disfrutat moltíssim, sí. Segur que sí. Bé, doncs moltíssimes gràcies. Thank you so much, Julia. Moltes Thank gràcies. You. Martín. Marim, perdoni. I ara anem a escoltar els nens la cançó popular de Malawi. D'acord, doncs ens trobem aquí amb el Tendai, la Caroline i la Júlia, la professora de l'escola de Malawi, i ens cantaran una cançó popular africana que es fan als ritus d'iniciació quan les noies arriben a la pubertat a Malawi. Aleshores els hi preguntarem què han après d'aquest dia, d'aquesta experiència, aquests nens de Malawi. Hello, what have you learned from this experience? What's your feeling after this day? We have learned language in Spain and the dances. Yes. Okay. Hem après idiomes nous, hem après també balls. You can see more. Tendai, what's your feeling today? I'm feeling good. I don't want to go to Malawi. No, vull anar. No se'n vol anar a Malawi. You want to say something more? No. The families were so good. They show us love. Yes. Les famílies han sigut molt bones i ens han mostrat molt el seu amor. I també ens han explicat ells aquests dies que és diferent la manera de tractar pares i nens d'aquí que d'allà. Potser que li preguntem al Tendai? Sí. What's the difference between the parents here and in Malawi? The difference is there's no difference. No hi ha diferències. Ara no hi ha diferència. What's the difference between the culture here and there in Malawi? In Malawi, most of women, they don't go to work and they work each and every activities that is supposed to work at home, and the men, they are always sit.
more like things, we build more things. Okay. D'acord, doncs la Júlia, la professora d'aquests nens de Malawi, diu que a ella el que l'ha sorprès és les poques diferències que hi ha aquí en quant a l'activitat de l'home i de la dona, una cosa que bé, ell admira. Sí, diu que els homes, aquí treballen homes i dones, en canvi allà les dones la veritat és que fan de tot, i diria que no és tan diferent potser com aquí, però sí que hi ha moltes diferències encara a canviar, i en canvi l'home diu, s'espera a veure què arriba a fer la dona, espera que les coses canvien al seu país i que sigui pues, una mica més com aquí. Molt bé, doncs ara anem a escoltar, ara sí, aquesta cançó típica de Malawi amb la seva dansa tradicional. Moltíssimes gràcies. Isi como quan viri. Isi como? Ok.